Quasi 30 metres d'alçada i més d'un segle de vida. Aquí teniu el far de Favarich, una talaia que impressiona. La seva llum, quan es fa fosc, guia els navegants i una vegada a l'any també els corredors de la 5a edició de la Trail dels Fars Nocturna. Una cursa èpica que es desenvolupa íntegrament al municipi de Maó. La Trail del silenci, de les estrelles, dels frontals que il·luminen aquest tram de camí de cavalls. A més d'una competició esportiva, és l'esdeveniment que demostra per què Menorca és una destinació Starlight. Aquesta illa és única per gaudir de l'astronomia. Després de recollir els dorsals al Biesport Marítim de Maó, els més de 300 participants encara els hi sobren unes hores per entrenar-se o fer turisme entre els carrers de Maó. O també entre les runes talaiòtiques que han fet entrar el territori menorquí dins el catàleg mundial de la UNESCO. Els corredors de la versió llarga de la Trail dels Fars Nocturna havien de ser a Favarich abans de la caiguda del sol. Les vaques, imprescindibles al paisatge rural de Menorca, els estaven esperant. Atletes, què representa per vosaltres un far? Per mi, què és un far, Bueno, doncs és el que il·lumina el camí, no? Vull dir, és important que hi hagi persones far, també, a la vida. My lighthouse. My lighthouse is my husband. He's amazing. Però també és un moment d'estar més a les fosques per tu mateix, no et despistes amb més coses i estàs només pendent al teu carrer i és un moment molt personal. Molta sort, valentes i valents! Teniu per davant 23 quilòmetres d'emocions i foscor. Les petjades dels runners omplen el silenci a Cala Tortuga i Cala Morella. El vespre és més fresc que en edicions anteriors, unes condicions molt propícies per aconseguir marques personals. Xavi Villalonga força la màquina per arribar escapat a Albufera d'Esgrau. El ciutadellenc és tot un expert en els trails menorquins. A la prova femenina és un altre participant local qui trenca el ritme. Algú podrà seguir a Maria Allés? Aquesta filera de llumetes és a punt d'allargar-se. Aquí teniu els participants de la prova curta. 13 quilòmetres separen els atletes de la base militar de San Isidro, línia d'arribada de la Trail dels Fars Nocturna. Vinga, va, som-hi! A vosaltres us toca arrencar enmig de la nit tancada. Superat l'equador, la segona part de la cursa es fa dura. Terreny trencat, pujades, baixades, que no són un misteri per Xavi Villalonga. Una hora, 35 minuts i 52 segons li basten al guanyador per a imposar-se i guanyar amb bon marge altres dos menorquins. Miquel Torres, segona posició, i Javi Pons, tercer. La veritat és que disfrutes de la tranquil·litat, de no sentir res i sense la teva respiració i les trepitjades i és una passada. He sortit a rompre la carrera i després he anat controlant a partir del quilòmetre 14 o 15 fins a meta. El que intento és no caure i cuidar el menjar i el beure, res més. O sigui, no passem-me de pulsació, no passem-me de rosca, anar a menjar, a veure i sobretot no caure, que hi ha que anar molt alerta amb qualsevol puesto de despistes i per anar de morros. Jo m'encanta córrer de vespre, totes les carreres que comencen de vespre, som dels primers que m'ha apuntat més i la veritat que seguint de Menorca i no l'havia fet mai, dic que enguany no pot faltar.
Maria Allés inverteix 1 hora, 54 minuts i 48 segons. Tot un regal per ella. La guanyadora femenina celebra corrent ben ràpid el seu aniversari. Anna Bueno ha arribat segona i Sílvia Roters, tercera, completa el podi. He millorat 10 segons de fa 2 anys, això ja me va, y molt contenta, la veritat. Lo más bonito que estás como aislado del mundo y realmente no sabes lo que te vas a encontrar. M'he caigut, però he enxalat molt i sí, estem millor que l'any passat, feia fresqueta, se podia anar bé. Alerta amb el que succeeix als 13 quilòmetres. La cursa curta es converteix en un assumpte de família. Els bessons Montefusco es disputen la victòria a la base militar. Enric Pons acaba tercer a la competició masculina. Al final entrenem junts, viatgem junts, competim junts i és un privilegi, la veritat. Si soc segon i ell és primer, jo estic igual de content que com si guanyés. Veure la quantitat de llumers, de frontals, de llum vermetes, com parpadegen, és impressionant i més que res que, bueno, és màgic, més que res a Menorca i sobretot a una illa com aquesta que és màgica, no? Ets l'única que se fa cada any, que és nocturna i supercontent de que es faci. I són 3 atletes que s'han fet amigues cavalcant per camí de cavalls les que es reparteixen els esglaons del podi femení. Lena, Maite, Mariana, heu xalat? La màgia es corre de nit, ja ho vaig dir una vegada que no saps què ve, no saps què t'espera, però al final és preciós. Jo crec que el fet aquest de quan puges veure tots els llumets, totes les... no sé, no sabré on trepitjaràs, no sabré on anar i és molt bonic. No t'ho pensis. Bé, vés a disfrutar i vés a provar-la perquè la satisfacció d'acabar és tan polida arribar aquí i dir, ai, ja ho he fet. Quan hi ets dius, ai, per què m'he apuntat? Però quan arribes a meta, que bé, sort que ho he fet. Entre abraçades i petons s'apropa la mitjanit. És moment de celebrar-ho o de recuperar forces anant-se'n al llit amb la medalla de finisher penjada al coll. Després d'acabar la Trail dels Fars nocturna, només somiareu coses boniques. I recordeu, ens tornem a veure el dissabte 26 d'octubre amb l'October Trail Menorca. Entreneu fort, fins aviat!